pots dir això, babau? A les aigües termals un no s'ho passa bé si no està acompanyat de noies boniques i després de banyar-te et prens una ampolla de llet i... Però quan un s'ho passa millor és lluitant. No hi estàs d'acord? Cosum, no me'n puc desfer. Com suposava, l'hauré de derrotar per poder anar a ajudar la Mori. Però... Els nostres poders no es poden ni comparar. El poder de convertir tovalloles en ferro és totalment ridícul. Els nostres poders no es poden ni comparar. Ell, a més de les armes, té aquell poder. Si lluito contra ell des d'una distància llarga, no tindré manera de guanyar-lo. Com que Badat ara em té completament a l'abast. Si almenys pogués situar-me a prop seu i li pogués prendre aquella arma, només tindré una oportunitat. No podràs fugir encara que vulguis. Un altre bumerang? Torna! Això són... Ets aquí! Ara estàs desarmat! Et guanyaré d'un sol cop! Et pensaves que no podria esquivar això? No penso res. Només volia atacar-te on ets indefens a l'estómac! Què? Poder de transformar 2 braços en 6. Merda! Ja et tinc. No! Em té agafat de braços i cames! A mi encara en queden 2 braços. Ostres, no! Aquest atac era la meva darrera esperança. Ai, quin mal. Ets un nano perspicaç. Gràcies que he transformat en ferro les tovalloles que duc al voltant del cos encara respiro. Ets realment increïble. Has aconseguit divertir-me amb un poder que només fa riure. Però ja s'ha acabat tot. I ara què carai penses fer amb aquella tovallola inútil? Ja ha quedat ben clara la diferència que hi ha entre els nostres poders. Aquest poder teu no val per res. No em parlis així. Aquest és el poder que em va concedir el meu gran amic Inomaru. Inomaru, para, sisplau! Sano, ara ens hem de dir adéu. Sóc molt feliç d'haver-te tingut al meu càrrec com a candidat a rei. Inomaru. Tu ets amic meu, Sano. I ets el meu orgull. Adéu, Sano. Per què? Però per què? Per què ens hem de dir adéu, Inomaru? Aquest poder me'l va concedir l'Inomaru, un gran amic. No permetré que diguis que no val per res, em sents? Un amic? Ho sento molt, però aquest poder no et servirà per res amb mi. Aquest poder és un poder de merda. Adéu. Ostres, encara que li respongués amb tot el meu poder, no podria guanyar-lo. No el puc derrotar tot sol? Fort! Vull ser fort! No se't pot treure l'ull de sobre. Encara et quedava poder per evitar les meves bales. Evitar? Realment? Com més fort és l'enemic, més divertit és lluitar. És curiós. Què diu? No és ell qui ha fallat? Que jo l'he esquivat? Aquesta vegada no m'esquivaràs. Adéu! No em diguis que aquest és el meu.
Aquest ha esquivat totes les bales. Però què passa? Jo no he esquivat les bales. Què? Les he atret. Aquest és el meu nivell 2. No et facis l'espavilat! Però, què passa? Rei, què és això? Sí, no hi ha dubte que és el nivell 2. Però, amb el veritable poder que té, no hauria sigut estrany que hagués arribat al nivell 2 molt abans, oi? Exacte. Una de les condicions per arribar al nivell 2 és aprendre a dominar completament el poder celestial al nivell 1. En aquest sentit, ell ha complert aquesta condició de llarg, ho haig d'admetre. Sí. Però amb això no n'hi ha prou, no. Hi ha una paret immensa entre el nivell 1 i el nivell 2, saps? Una paret. Sí, i el que pot destruir aquesta paret no és ni el poder ni el talent. És el sentiment de voler-se fer més fort de tot cor, sincerament. Segurament ara li deu haver passat pel cap que fer servir el poder que ha utilitzat fins ara no li serviria de res contra un enemic com ell. Ah. Irònicament, per culpa del seu talent, mai s'havia plantejat seriosament de voler-se fer més fort. Però bé, en realitat, això també el fa un nano terrible, perquè fins ara ja havia derrotat prop de 20 enemics. Sí, això és veritat. Però llavors com és que en Weki, que sempre diu que vol fer-se més fort per dur a terme la seva justícia, no ha pogut arribar al nivell 2? Ell té el seu propi poder celestial i el poder que li va concedir el seu candidat. I arribar a dominar a la perfecció dos poders celestials extraordinaris no és una cosa tan fàcil com pot semblar des de fora. Ara ho entenc. Bé, sigui com sigui, això promet ser interessant. Esclar. Així que el nivell 2. M'has amagat que tenies el poder del nivell 2? La tovallola convertida en ferro ha atret les bales. Això vol dir que la veritable cara d'aquest poder és el magnetisme. No, un supermagnetisme. Ara ho veig. Puc fer coses molt interessants amb això. Bumerang tallador, nivell 2! Ara tornes a treure això?